Bé, bon dia, moltíssimes gràcies per l'assistència. En aquest mes d'abril, des d'En Comú Podem Mataró, hem presentat una declaració institucional reivindicant sobretot tot el fet que tingui a veure per garantir els drets de l'alumnat amb necessitats educatives específiques i el reconeixement dels drets laborals, sobretot del personal auxiliar d'educació especial. No? Com bé sabeu, les reivindicacions dels pilars fonamentals del servei de benestar social, no? Com és la sanitat, que moltes vegades l'hem reivindicat des del nostre propi grup municipal, doncs ara reivindiquem també tot el que té a veure amb l'educació pública en aquest sentit, no? Considerem que, com he dit, forma part del pilar de benestar i sobre els quals hem de construir la nostra pròpia societat, no? En aquest sentit, les administracions públiques han de garantir el dret a una educació i a una sanitat digna, pública i de qualitat, no? I això no es veu reflectit a moltes vegades a les polítiques de la Generalitat de Catalunya. Bé, veiem constantment, no?, com s'augmenten partides pressupostàries per la concertació de les escoles concertades bressol, no? I llavors això el que implica sobretot és l'externalització del propi servei en mans d'empreses privades que en definitiva també retallen els drets, no? O minven els drets dels propis treballadors, com són els vetlladors i les vetlladores que cuiden dels nostres nens a l'escola bressol. Per una altra vegada, ja fa 5 anys de l'aprovació del decret de l'escola inclusiva, no?, que perseguia precisament com a objectiu garantir l'accés a l'escola ordinària de tots els infants de Catalunya, no? I aquest està lluny de complir-se, tot i l'augment pressupostari. El mateix govern de la Generalitat, no?, el mateix Departament d'Educació ja admet que són necessaris molts més recursos per poder fer front a tot el que té a veure amb l'educació específica. Per una altra banda, com ben, també hem dit, no?, tot això implica donar recursos també per tot el que té a veure amb el personal, com són els vetlladors i les vetlladores, no?, que és molt necessari i important a les nostres escoles i instituts. La seva funció és acompanyar l'infant de necessitats especials, ajudar-lo, donar-li suport i guiar-lo en el seu aprenentatge. Llavors, considerem que com no es compleixen el PIB pressupostari que hauria de destinar la pròpia Generalitat de Catalunya, des del nostre grup municipal, no?, instem al Departament d'Educació a garantir les condicions laborals i dignes dels vetlladors i les vetlladores que estan treballant als centres educatius de Catalunya. De la mateixa manera, també instem a augmentar el pressupost del Departament d'Educació fins a arribar al 6% del PIB. I en tercer lloc, també instem al Departament d'Educació a augmentar la dotació econòmica dels programes relacionats amb el desplegament del decret d'escola inclusiva per garantir uns serveis de qualitat als nostres infants de necessitats especials. Vale, per una altra banda, des del nostre grup municipal, d'En Comú Podem Mataró, en aquest mes ens hem abstingut en relació a la declaració institucional presentada per Esquerra Republicana sobre els casos d'espionatges als moviments socials. Sí que és cert que considerem que ha hagut quasi un centenar d'entitats internacionals que han denunciat la infiltració dels agents de la Policia Nacional a alguns moviments socials. També considerem que amb aquestes pràctiques l'Estat ha desbordat els límits dels drets fonamentals, i en aquest sentit creiem que l'ús de les relacions sexoafectives amb finalitats d'espionatge estatal supera qualsevol pretext de seguretat i s'ubicaria en l'espai de violència institucional sexualitzada. És cert que malauradament aquests fets no són un cas aïllat, no? I des d'aquesta perspectiva creiem que el propi Ministeri d'Interior hauria de rendir comptes sobre aquestes operacions policials que es troba més enllà dels límits de la defensa i la seguretat pública i que queden al marge de qualsevol marc legal. Ens hem abstingut des del nostre propi grup municipal perquè la redacció de la mateixa considerem que hi ha tota una retòrica, no?, entre posicionar el tema territorial entre Catalunya, no?, i l'Estat en aquest sentit, però hi creiem que hem de ser més rigorosos quan estem parlant de drets fonamentals. I per altra banda, en relació a la declaració institucional presentada per Ciutadans en quant a presentar mesures per afavorir la conciliació laboral i familiar, des del nostre propi grup municipal hem votat que no. Considerem que el temps de treball és un concepte central que va més enllà de la jornada efectiva laboral.
Considerem o necessitem una reducció i reorganització del temps de treball de manera que els sistemes de flexibilitat negociada del propi temps ofereixin seguretat a les persones, però també resulta per nosaltres totalment increïble, no?, que aquesta proposta no tingui o no contempli tot el que té a veure amb el diàleg tripartit que ha donat fruits històrics com el tema de l'aprovació de la reforma laboral, no? Només contempla empresa i govern. Aquesta proposta per nosaltres requereix una regulació mitjançant un acord amb la part social, no?, amb els agents socials, de forma tripartita. No? I considerem que el Ministeri de Treball pretén ja introduir un nou estatut del treball i a la llei d'usos de treball que prepara en aquests temps, no?, on els permisos per les persones amb dependents a càrrecs o parèntesis per formar-se són iniciatives legislatives que considerem que transformaran el treball i el temps. En aquest sentit, no?, considerem que cal apostar per canviar el temps del treball a Espanya perquè la jornada de 40 hores porta instaurada amb molta rigidesa des de fa dècades. Al mateix temps també s'ha d'afavorir una concepció integral del temps, parant esment el temps de treball no remunerat i impulsant la cultura de la corresponsabilitat en aquest àmbit domèstic. I en definitiva, des del nostre grup som partidaris d'intervenir en el temps de treball, humanitzar la seva organització i reduir-lo de manera totalment efectiva.